anirem a sembrar unes quantes hortalisses, per això utilitzarem una barreja de substrat i adob orgànic de cuc. En aquesta safata hi tenim el substrat, que com veieu té bones característiques de porositat, és ben esponjós, i el barrejarem aproximadament, farem avocanto, amb una quarta part d'humus, sense passar-nos, perquè no hi hagi un excés de nutrients i llavors tinguem problemes amb el creixement de les plantes. I amb aquesta barreja omplim o bé un got de iogurt, un recipient reutilitzat, o també podem omplir el beols d'una safata més comercial. Farem les dues coses. Remenem una mica que quedi ben distribuït i amb el got farem igual. En un cas ja posats li practiquem ja el foradet de desaigua amb una creueta al fons, n'hi ha prou, i l'omplim. Em sembla que l'he encertada bastant amb la quantitat de material necessari. Molt bé, donem uns copets, que quedi ben distribuït. Molt bé. I ara apretem una miqueta, sobretot per les parets, però sense passar-nos. De manera que ja el substrat queda aproximadament a mig centímetre del nivell de l'alveol. Fem el mateix amb aquests altres. Doncs anem a començar la sembra. Començarem justament per la llavor d'enciam, que és aquesta d'aquí. Llavors, en posarem 3 a cada alveol. Practicarem 3 foradets no massa profuns. I en cada un hi posarem una llavor. Com que són tan petites, no cal ni agafar-les. Les posem en el fons del forat i tornem a posar substrat a sobre i apretem una miqueta. Com que aquesta llavor és petita, ha de quedar força superficial. Com a màxim, ha de quedar tapada per uns 5 mil·límetres d'espessor. Molt bé. Doncs anem a la fase final de la sembra, que és el rec. Aquest substrat està força sec, per tant haurem de fer una regada bastant important, que quedi tot ell moll. Ara us ensenyarem només, o mostrarem només, el rec amb el pulveritzador, que és el que ens pot permetre, un cop hem fet el primer rec i ha quedat tot ben empapat, mantenir la humitat superficial, que no es pot perdre en cap moment, perquè la llavor s'hidrati, no es deshidrati i neixi correctament. Reguem també. Veieu la importància d'apretar una mica el substrat perquè no boli en qualsevol ruixada. No sé si hauríem d'haver fet el rec profund abans, però bé. Molt bé. Doncs un cop hem efectuat el rec, els alveols ben etiquetats, posem el planter en un lloc prou protegit. Doncs posarem els recipients a sota d'aquesta protecció, que ens permet assolir temperatures més altes, cosa que afavoreix la germinació. És de fàcil accés per regar i mantenir aquesta humitat que necessita les sembres, i també ens protegeix de les inclemències climàtiques, de la pluja i d'un excés de vent. Tanquem la porteta
germinar.